Hola, bona tarda. Bona tarda, benvinguts a aquest cinquè webinar organitzat per l'Oficina de Drets Civils i Polítics. En aquest cas, no es tracta d'un debat o d'un col·loqui sobre un tema concret, sinó de la presentació d'un informe. Aquest informe és un informe que bàsicament recull propostes de mesures efectives de prevenció, control i erradicació de les actuacions policials de caràcter racista. I per què des de l'Oficina de Drets Civils i Polítics hem estat tot aquest estiu treballant en aquest informe. No ens enganyarem, el detonant ha estat la campanya Black Lives Matter, que és una campanya que ja venia de lluny, però que arran de l'assassinat d'en George Floyd ha incrementat la seva potència i s'ha fet una campanya d'abast pràcticament mundial, però alhora també els fets desgraciats de Sant Feliu Sasserra, que si bé es van produir l'any 2019, s'han fet públics la primavera passada i que ens han empès a posar-nos a treballar a l'hora d'intentar proposar mesures per combatre un fenomen que no és d'ara, que no és nou, que ve de lluny i que, a més és un problema del qual teníem constància. De fet, hi ha informes d'entitats diverses que assenyalen que hi ha un biaix racista en moltes, no en totes, evidentment, ni en molt menys, però en moltes actuacions policials, sobretot en l'àmbit de les identificacions. Aquesta és una problemàtica que venia de lluny i que la sabíem, però ara això ja és de coneixement ampli i ja no podem mirar a una altra banda, ja no podem més mirar cap a una altra banda. En aquest sentit, el testimoni de tantíssimes i tantíssimes persones que viuen en aquest país, però que a causa del seu aspecte diferent d'allò que prototípicament hem entès com un blanc europeu, no? Que és una construcció cultural però que existeix, doncs persones que tenen un aspecte diferent es veuen sotmesos a una pressió policial superior simplement per això, per tenir aquest aspecte. Això ho hem recollit d'una pila de testimonis i, per tant, ens sembla que és una evidència que això és un problema. Per fer-ho, per explicar aquest informe, ho farem de la següent manera. Primer comptarem amb l'aportació de 2 testimonis. En segon lloc, la Patrícia, que és una companya de l'oficina, que és qui ha redactat l'informe i qui ha treballat més a fons, l'explicarà a grans trets. Després, en Jaume Domingo, que és el cap de Gabinet Tècnic d'Interior, ens farà la rebuda com a departament al qual es dirigeix aquest informe, que és el Departament d'Interior, responsable, òbviament, de la seguretat ciutadana. I, per últim, si ens queda temps, tindrem alguns minuts per preguntes o per una segona ronda d'aportacions. Per tant, jo no m'extenc més. Afegir també, m'ho descuidava, que al juny el Parlament va aprovar una moció en la que s'instava a impulsar mesures per la prevenció de les actuacions policials de caràcter racista. Per tant, l'elaboració d'aquest informe prové també d'una decisió del Parlament i, per tant, encara està més justificada i més raonada i és més oportú. Anem ja, doncs, als testimonis. El primer és en F. Equase, és un jove de Lleida, gestor bancari, i el que li hem demanat que ens expliqui quina és la seva experiència amb les identificacions policials que poden tenir biaix ètnic o racista, en quines situacions s'hi ha trobat més o menys, i també què suposen per la vida quotidiana d'una persona qualsevol veure sotmès a aquesta pressió. Per tant, F, quan vulguis, 5 minuts per anar bé, però vaja, senta't lliure. Hola, em sentiu? Molt bé, a veure, he tingut bastants experiències d'aquest tipus, però bueno, a veure, començaré per l'últim, que em va passar per principis d'aquest any. Vaig deixar el cotxe molt a prop de casa meva, ¿vale? I m'havien petat el cristal del cotxe. Al baixar, pues, no sabia què fer, estava una mica desubicat, ¿vale?
pues jo buscava una mica d'ajuda, si algú havia vist el que havia passat, perquè havia sigut molt poquet temps. Llavors, just en aquell moment, passava una furgoneta de la Guàrdia Urbana, si no recordo malament, de la Guàrdia Urbana. I jo, clar, jo anava vestit com de casa, anava amb xandall, perquè just tornava al gimnàs i havia deixat el cotxe allí durant 3 segons per deixar la bossa a casa i anar al pàrquing a deixar el cotxe. Llavors, van baixar els agents de la furgoneta i s'apropaven, però clar, no venien per mi. Hi havia un altre noi per allà a prop que s'estava drogant. Però eren bastants. Jo penso, ostres, mira, perfecte, que aquí tinc una furgoneta d'agents, doncs li pregunto, què faig? Què he de fer en aquesta situació? Perquè estava molt enrabiat i una mica perdut. M'apropo i li dic, escolta, que m'han petat el cristal del cotxe i el noi em va apartar però com si fos basura, tal qual. I jo penso, però em vaig quedar una mica xocat en aquell moment, pensant, que a veure, jo vaig vestit així perquè torno al gimnàs i clar, no aniria tot el dia amb la corbata, per començar. No he d'anar vestit de certa forma perquè em tractis com una persona. Llavors, havia com 3 o 4 darrere d'aquesta gent, i jo preguntava, però, escolta, que m'han petat el cristal del cotxe, i ni cas. I un d'ells, que sí que aquest home sí que em coneixia, però més o menys de vista, que no em coneix de res, però m'havia vist en altres ocasions. Aquest tio se va apropar i em va dir, has d'anar a la comissaria per ficar la denúncia. I jo, bueno, a veure, això és algo tan simple que m'ho podia haver dit el primer policia amb qui m'havia trobat. I no apartar-me com si fos una bossa de basura. I més tard, m'apropo al cotxe, obro el cotxe i se'm va quedar mirant com si jo estigués fent algo raro amb el meu cotxe, perquè porto un Mercedes i clar, això ja era molt raro, però un noi negre vestit de xandall obrint un Mercedes amb el cristal trencat. O sigui que vaig cridar més l'atenció quan obria el meu cotxe que quan jo demanava ajuda. Això em va doldre bastant perquè, clar, que m'han petat el cristal, això ja és una foto número 1. I després que em tractis com si fos res, això em va afectar bastant aquella nit. No passa, no. Vaig anar a la comissaria, vaig ficar la denúncia, tot arreglat. I tornant més cap enrere, jo tenia 16 anys, jo soc d'un barri molt humilde, de Lleida. Just vaig coincidir per una zona on feia una redada policial en aquell moment. Jo era un petitet, que de fet quan tenia 17 anys era molt petit. Veia com la policia feia control per la zona i jo dic, ostres, a veure què estan fent aquesta gent. M'apropo una mica, miro i de sobte m'agafa un agent i em diu, tu a la fila. Jo, però a veure, que jo no estic fent res, només estic mirant. Que me da igual, tu a la fila. I jo, doncs, vale, vaig ficar allí i algú, per sort, va avisar a ma mare que jo estava amb tots els nois que estaven allí, amb gent que ven droga. Jo tenia 16 anys, estava o a quart de l'ESO o poc abans de batxillerat, però era un noi molt petitet. I ma mare va vindre corrent, però molt preocupada, dient que és un menor, és un niño, déjale que és un niño. Y el policía, que a ver, tráeme sus papeles. Pues van a correr a casa a aportar el meu DNI i just le va ensenyar això al poli i pues, en aquell moment me diu, pues va, pasa. I jo, ¿qué está pasando aquí? Me diu, tú te callas y vete. Tal qual. I aquestes experiències, com aquestes, bastant més. I amics meus, bastants també. De fet, el meu millor amic, l'any passat, crec, o fa 2 anys, quan s'estava mudant de pis, baixava la televisió, estava ficant la televisió al seu maleter, amb el seu germà. Els dos ahí intentant quadrar la tele al maleter. Passava un cotxe de patrulla i li van dir, espero que no sea robado, la teva televisió, t'estàs mudant, i que directament, sense conèixer algú de res, que li faci aquesta pregunta, que això és ofensiva. Però clar, aquestes actes per mi tampoc deixa superanul·lada la bona feina que fa la policia. Però també hi ha gent dins d'això que aprofiten dels seus poders per fer certs comentaris
de tractar la gent de certa forma. I clar, jo, per sort, de major no he tingut molt problema perquè, sobretot, jo crec que és perquè més o menys soc una persona formal i de sempre, de normal, em vaig amb camisa o amb polo i més o menys formal. I per això jo crec que he tingut menys. Però clar, a la que vaig amb una gorra normal, informal, xandall, ja soc un sospitós. Molt bé, moltes gràcies, Efe. De res. La següent... Ara em sentiu? Ara, perdó. Gràcies, Efe, deia. La següent experiència que volem recollir és la de la Isabel Tàpia, que és agent de la policia local de Sabadell i membre de Gai l'Espol, i que una miqueta el que volem és recollir l'experiència de l'altra banda, en certa manera, no? És a dir, d'una policia, d'un agent de policia que trepitja al carrer i que es troba en situacions i també una miqueta que ens expliqui quina és la cultura policial dominant que fa possible que passin coses com la que ens explicava l'Efe. Endavant, Isabel. Hola, bona tarda a tothom. Bé, espero que la meva aportació des del punt de vista policial sigui la més il·lustrativa possible. Bé, us haig de dir que fets com els que acaba d'explicar l'Efe succeeixen, evidentment. Desgraciadament, succeeixen. Nosaltres, jo pertanyo a l'associació Gai l'Espol, que lluita també sobre un tipus de discriminació, en aquest cas discriminació cap al col·lectiu LGTBI, però aquí estem parlant de discriminacions de tot tipus, ètnic, com ha explicat l'Efe, religiós, del col·lectiu per orientació o identitat sexual. Aquí el que passa és que sempre el col·lectiu policial arrosseguem des de fa molts anys una motxilla, jo li dic motxilla, una motxilla que pesa molt i contra la que les noves generacions estem lluitant. Una motxilla dins de la qual va molts apunts de masclisme, molts apunts de racisme, molts apunts de discriminació per qüestions religioses, la no acceptació d'aquesta societat multicultural amb la que vivim i per la que treballem nosaltres com a serveis policials. I aquesta motxilla, tot i que ve de molt lluny, encara, tot i que s'ha anat buidant, mitjançant sobretot la formació, una formació que s'ha anat mirant de millorar gràcies a estudis i a informes com el que estem presentant avui aquí i d'altres, s'està millorant però que encara queda molt treball per fer. Són situacions en les que es donen en el dia a dia, i s'ha de dir així, que inclús els agents que pertanyem a diferents cossos policials, i ara parlo dins d'aquí de Catalunya, tots els cossos policials de policia local o de Mossos d'Esquadra, a nivell dels cursos de formació s'està treballant molt, però sí que és cert que ens trobem amb companys que realitzen identificacions d'aquest tipus, realitzen intervencions del tipus dels que acaba d'escriure l'Efe. A veure, són situacions que per mi em generen vergonya com a policia i com a professional. Jo hi penso que la resta dels meus companys i companyes estem aquí per garantir els drets de la ciutadania, per conèixer-los i per garantir-los, no precisament per matxacar-los. Penso que s'ha d'incidir molt en la qüestió formació, s'ha de treballar molt amb la formació de les noves generacions i la formació continuada dels agents de policia que ja estem treballant al carrer des de fa anys, amb la conscienciació de que, precisament això, el respecte a les persones. Tots són persones, tots ens
tenim el dret a sol·licitar aquest respecte, sigui quina sigui la nostra raça, el nostre credo religiós, la nostra orientació o identitat sexual, però s'ha d'explicar el per què. Jo penso que moltes vegades aquestes relacions, aquests treballs discriminatoris venen produïts una mica pel desconeixement de la culturalitat diferent a la nostra que pot tenir una persona que inicialment ens pot semblar que és una persona oriental, procedent de la zona de l'Orient, o una persona africana, tot i que després ens trobem amb casos com els de l'EFE, que són segones, inclús ja terceres generacions de persones nouvingudes que ja porten molts anys aquí i molts d'ells i molts de vosaltres ja sou nascuts aquí i sou tan catalans com jo ho puc ser. I llavors els efectius policials treballen sobre aquests prejudicis que comporten el fet de veure una persona de raça negra, oriental, magrebí, que ens pressuposa que són estrangers, que ens pressuposa que han de complir amb un perfil delinqüencial que, evidentment, no sempre és així, i són prejudicis i pressupostos que moltes d'aquestes vegades no són certes, que són els casos que explicava l'Efe. Se li pressuposava a ell el fet de ser un noi negre, per anar amb xandall i estar al costat del seu cotxe, doncs que podria ser precisament la persona que havia tancat aquell vidre o que havia intentat robar al seu interior. Són prejudicis, són idees preconcebudes contra les que lluitem. Nosaltres, dintre de les mateixes corporacions policials, lluitem amb els nostres companys quan detectem aquests comportaments, aquestes intervencions. Cridem l'atenció i fins i tot reclamem la intervenció dels nostres superiors per revisar aquestes actuacions i intentar sancionar-les si cal, o com a mínim fer veure a aquell company o companya que aquesta actuació no ha estat correcta per aquests motius. Evidentment, dintre de l'informe es reflecteixen moltes situacions, moltes bones pràctiques que s'estan portant a terme dins d'Europa i aquí mateix a Espanya i a Catalunya. S'estan portant a terme bones pràctiques que intentem implementar als serveis policials amb els que treballem. Però torno al mateix que parlava abans. Necessitem molta formació i necessitem que tothom obri els ulls. Quan dic tothom, dic tots els companys i companyes, que obrin els ulls a que la nostra societat canvia. La nostra societat és una societat multicultural, multiracial, multireligiosa. Això ho hem de conèixer, ho hem de comprendre, hem de saber què comporta i quines són les formes diferents a les nostres de viure per comprendre-ho i llavors no caure en intervencions discriminatòries com són les que, per exemple, ha pogut explicar ara l'Efe. Com dic sempre, hi ha molta feina a fer, molta d'ella formativa i gràcies als testimonis com el d'Efe potser ens fan obrir una miqueta els ulls a intervencions que realment s'estan donant i que no s'haurien de donar. Estem ahí, estamos en ello, com se sol dir. Moltes gràcies, Isabel. Ara ja anem de cara a barraca. La Patrícia Polo, la companya de l'oficina, que és qui, com deia, ha redactat l'informe, li hem demanat que ens l'expliqui condensat en 10 minuts. L'informe té 80 pàgines, per tant, condensar-lo en 10 minuts no serà fàcil, però així esperem que ho aconsegueixis. Endavant, Patrícia. Gràcies, Adam. Bona tarda a totes i tots. Intentaré fer-ho en els 10 minuts.
que havíem parlat. Primer de tot, recapitular una miqueta i dir que l'informe és per erradicar les identificacions i els registres per perfil ètnic i racial, i només aclarir que el perfil ètnic i racial, l'ús del perfil ètnic i racial és simplement aturar una persona per la seva aparença, per el seu aspecte físic i pels seus trets distintius. Això ha de quedar molt clar que és una pràctica il·legal. Molts mecanismes internacionals de drets humans l'han assenyalat com una violació al dret internacional i és important que ho assenyalem. Igual d'important és també que, com ho ha dit al principi de tot l'ADAM, no estem generalitzant ni parlant de tots els policies ni molt menys, estem parlant de les ocasions en què això succeeix, no? Què podem fer perquè deixi de passar. L'informe, que és un informe molt ampli, s'estructura en 7 àmbits diferenciats i aquests àmbits després s'estructuren en 30 propostes i aquestes propostes s'aterren en accions de caire operatiu. Així aconseguim passar del marc més teòric i de les recomanacions internacionals que es fan fins al marc més operatiu a la realitat catalana i a l'estructura dels cossos de policia de Catalunya. Aclarir també que aquest informe és per les policies de Catalunya, que ens referim al cos de Mossos d'Esquadra i a les policies locals de Catalunya. Com dic, és un informe molt ampli, per tant farem un recorregut ràpid pels 7 àmbits diferents i puntualitzarem algunes de les accions que considerem que són més importants. Això sí, deixar molt clar que és un informe de caire molt integral i molt transversal i, per tant, totes les accions tenen la vocació de complementar-se entre si i, per tant, perden una mica el sentit si les analitzem per separat, perquè l'informe té aquesta vocació d'integralitat i transversalitat. Totes les propostes que plantegem són fruit de la revisió de la literatura internacional, de bones pràctiques, com deia la Isabel, que surten moltes a l'informe, bones pràctiques que han donat bons resultats a nivell internacional, després de moltes demandes que s'han estat fent des d'organitzacions de la societat civil en defensa de drets humans que porten molt de temps reclamant canvis, i després hi ha propostes que són pròpies de l'Oficina de Drets Civils i Polítics, però totes les propostes que s'integren sempre sota els paràmetres i les recomanacions dels mecanismes internacionals de drets humans. Doncs comencem pel primer àmbit. El primer àmbit és el reconeixement, normativa i canvi legislatiu. Això vol dir, en primer lloc, des de l'oficina el que proposem és que hi hagi un reconeixement explícit per part del Govern de Catalunya que existeix, que hi ha un racisme institucional i en concret que hi ha certs criteris discriminatoris basats en l'ètnia i la raça dintre dels cossos policials. Entenem que sense un reconeixement és difícil començar a treballar. Després, en segon lloc, el Govern de Catalunya cada 4 anys elabora un pla general de seguretat on s'integren els objectius prioritaris en aspectes de seguretat a Catalunya, i el del 2020 i 2023 encara no ha sortit a la llum i nosaltres com a oficina proposem que un dels eixos prioritaris d'aquest nou pla sigui l'erradicació de les identificacions per perfil ètnic i racial. Seguint en aquest mateix àmbit, també entenent que un estàndard legal és la millor expressió de rebuig d'una societat envers d'una pràctica amb connotacions racistes com aquesta, proposem que es modifiqui o es complementi la llei de seguretat ciutadana, que és la que regula les identificacions i els registres, la llei que es va aprovar el 2015, que el que diu, i això és molt important i per això em vull aturar en això un moment, el que diu és que les identificacions es poden fer sempre que hi hagi indicis o sigui raonablement necessari fer la identificació. Això constitueix una inconcreció important normativa perquè no defineix aquests conceptes i això xoca frontalment amb els drets que són vulnerats de la persona que està sent identificada. Per tant, queda a l'arbitrarietat de cada agent decidir si fa o no fa la identificació. Per tant, molt important i com a proposta que aquests dos conceptes d'indici i de raonablement necessari siguin definits amb molta claredat tal i com el Tribunal Europeu de Drets Humans indica. El segon àmbit és l'àmbit de la formació, que com deia la Isabel és un àmbit importantíssim i l'informe té un pes molt important.
nosaltres el que volem destacar és que, d'una banda, quan una persona vol ser policia ha de passar per un procés d'oposició i en aquest procés d'oposició, entre altres proves, hi ha una prova d'accés de coneixements i després les proves psicotècniques. El que plantegem és que la prova d'accés incorpori molts més conceptes relacionats amb els drets humans i amb els conceptes de no discriminació, com són la interculturalitat, els col·lectius socials vulnerables, la cohesió social, la convivència, la interculturalitat, etc. I en l'àmbit dels tests psicotècnics el que sí que plantegem és que, com és el que ens dona, el que ens fa veure si hi ha una adequació de les característiques personals amb el perfil professional, doncs que es pugui revisar i es puguin identificar possibles biaixos per part dels agents racistes i així que no se'ls permeti entrar al cos. Que s'està fent, però el que demanem és que es pugui fer una revisió del que s'està fent a nivell europeu, innovar i actualitzar una mica el que ja existeix. I després, una proposta indispensable al nostre informe és que s'ha de revisar tot el pla formatiu de les policies de Catalunya, tota la formació que es fa des de l'Institut de Seguretat Pública a partir de l'Escola de Policia. S'ha de fer una revisió crítica per veure si tots els conceptes relacionats amb drets humans estan quedant de manera massa superficial i d'una manera massa teòrica, i el que volem és que es puguin integrar transversalment tots aquests conceptes a tots els mòduls. I quan dic mòduls em refereixo, com deia també abans la Isabel, a la formació inicial que han de fer els policies, però també a la formació contínua que han de fer, a les formacions que s'han de fer per poder promocionar dintre del cos i a les pròpies formacions que es fan pels comandaments. És important que sempre estigui transversalment introduït els conceptes de drets humans i una formació molt a fons. Per acabar amb l'àmbit de la formació als policies, també hem proposat fer unes pràctiques inicials amb organitzacions de defensa de drets humans perquè pensem que això pot crear relacions de confiança i de construir perjudicis que puguin haver, i pensem que és una mesura que pot ser molt interessant i molt innovadora. I després també plantegem formacions obligatòries pels agents que facin seguretat ciutadana amb tema d'identificacions policials i que puguin treballar quins drets es veuen vulnerats quan es fa una identificació, etc. Passem a l'àmbit 3, que és el de coneixement i actuacions sobre els comportaments inadequats. Aquest, importantíssim, és el tema de la recollida de dades. Nosaltres abans, com l'Adam comentava, sabem que aquesta pràctica es dona i que hi ha identificacions per perfil ètnic i racial, però la realitat és que no s'estan recollint aquestes dades perquè no s'elaboren formularis d'identificació. Llavors, la primera proposta que fem és que s'agafin dades, que els formularis tinguin informació relativa a la nacionalitat, a l'etnicitat de la persona, inclús que registrin també el lloc on s'ha fet la identificació, el motiu de l'aturada, el nom de la gent, el codi identificatiu de la gent, etc. Per què volem fer això? D'una banda, per poder tenir les dades i analitzar després totes les taxes de desproporció que puguin haver, per poder tenir un coneixement més empíric i més real de la desproporció entre les persones racialitzades que han estat aturades i les persones que comúment amb fenotip majoritari, persones blanques. Però també el fet de recollir dades a partir de formularis és important per la rendició de comptes i per ser transparents, perquè els serveis policials siguin transparents amb la ciutadania. I en aquest sentit també és importantíssim, i això també ho posem molt de manifest a l'informe, és que s'ha de reforçar la informació al ciutadà. Una persona que és identificada ara mateix per motius ètnics i racials o per uns altres motius no rep cap tipus d'informació. No té cap tipus de justificant per dir m'han aturat i vull posar una queixa, vull posar una denúncia. Això no existeix. Nosaltres el que plantegem és que el formulari generi un codi únic d'identificació i que així les persones identificades que creguin que han estat injustament identificades puguin, amb aquest codi, anar a dependències policials o inclús activar alguna possibilitat a les webs policials perquè es pugui consultar i fer-ho d'aquesta manera, que així que el sistema de queixes i denúncies per part de la ciutadania sigui molt més clar i tinguin aquesta informació per poder-ho fer. Passem ràpidament a un altre àmbit, que és l'àmbit de les forces i cossos de seguretat representatius, un àmbit també importantíssim que ens demostra que al final és una qüestió de lògica. Si nosaltres volem que la policia representi la societat,
ha de representar totes les minories ètniques que formen part d'aquesta societat multicultural que tenim a Catalunya. Actualment només tenim les dades per part del cos de Mossos d'Esquadra i només per nacionalitat i no per etnicitat. Únicament un 1% dels agents de Mossos d'Esquadra són nascuts fora d'Espanya. Un 1% quan la proporció de població de nacionalitat estrangera és molt major a Catalunya. Llavors és evident que s'han de fer accions per poder ampliar les minories ètniques dintre de la policia perquè aquestes persones puguin convertir-se també en policies. Això és una recomanació que també tots els mecanismes internacionals s'han posat molt durs en els últims temps de recomanar als estats que facin accions positives per intentar incorporar minories ètniques a la policia. Nosaltres el que plantegem des de l'oficina, entre diverses coses, ara estic fent, com he dit, una vista d'ocell de totes les propostes, però estan molt més detallades a l'informe, és, d'una banda, fer una anàlisi de l'etnicitat, perquè tampoc es recullen dades sobre l'ètnia, i això és important puntualitzar-ho, que si nosaltres ens basem només en la nacionalitat, estem veient les persones que han nascut fora d'Espanya o que no tenen nacionalitat espanyola. Però després hi ha un altre grup de població molt important, que són les persones que són nacionals, però tenen fenotips diferents, com els gitanos, són minories ètniques, els gitanos, les persones adoptades, asiàtico-descendents, molts tipus de persones que no queden registrades amb les estadístiques. Llavors, el que sí que nosaltres proposem com a oficina és que tant es posi als formularis d'identificació per la persona identificada, però que també es faci aquesta anàlisi de les persones que formen part dels cossos i forces de seguretat de Catalunya. D'altra banda, el que també proposem és que es revisin els criteris d'accés, els criteris de selecció. Per què no poder valorar altres aptituds que puguin tenir les minories ètniques, com són el coneixement de les cultures minoritàries o el coneixement d'altres llengües que són presents a Catalunya. Nosaltres pensem que aquesta manera pot ser una molt bona acció perquè cada cop es puguin presentar més persones de minories ètniques. I d'altra banda també el tema de la nacionalitat, que és un tema més complex, però tenim exemples clars al país, com per exemple el Sistema Nacional de Salut o quan hi ha persones que volen accedir a l'exèrcit. En aquests dos casos s'ha eliminat la necessitat de tenir la nacionalitat espanyola. El que es necessita és tenir la residència legal, però no la nacionalitat. Per què no implementar això també per poder accedir als cossos policials? I per últim, també en aquest àmbit, nosaltres proposem fer accions positives relacionades amb un programa, per exemple, que es va fer el 2007 a la Generalitat, que era el de diversificació social, que era donar una petita ajuda i un petit suport a persones de minories ètniques que volguessin ser policies per preparar-les per les proves d'accés. Nosaltres pensem que aquest programa s'hauria de replicar i s'hauria de seguir fent per incorporar cada cop més minories a les policies. I per últim, l'últim àmbit és el tema de les relacions amb la comunitat, que aquí el que plantegem és poder fer un procés participat amb minories ètniques per veure com es poden construir ponts, perquè és real, ja existeix, hi ha una desconfiança entre les minories, entre persones racialitzades i entre la policia, per tot això que comentava la Isabel, que s'arrossega, aquestes connotacions més racistes. I després també plantegem, i això també molt important i posem molt d'èmfasi, en què sempre la policia s'estigui actualitzat amb totes les bones pràctiques que hi ha a nivell internacional i que participin en proves pilots que es puguin fer en l'àmbit europeu per tal d'estar a l'avantguarda i per recordar sempre que els serveis policials han d'estar sempre alineats en el marc dels drets humans. I això és tot. Moltes gràcies, Patrícia. Quan deia abans que aquest és un informe del qual estem molt contents, ho deia per tot això que ha explicat la Patrícia i per molt més que conté l'informe i que no hem tingut temps d'explicar. Insisteixo, hem fet un treball de camp, de buscar bones pràctiques d'altres llocs, de parlar amb col·lectius, tant col·lectius policials com col·lectius de ciutadans, per integrar i per incorporar propostes i plantejaments i experiències, i realment estem molt contents d'aquest informe i per tant esperem que se llegeixi i sigui tingut en compte per tothom qui té alguna cosa a veure amb la seguretat pública en aquest país. I precisament per això un dels destinataris d'aquest informe, d'aquí esperem que els sigui útil, és el Departament d'Interior, i per això avui tenim en Jaume Domingo, que és
el cap de gabinet tècnic del Departament d'Interior, al qual una mica li agrairíem que ens fes, evidentment ells no han pogut encara estudiar-se l'informe ni treballar-lo a fons, però sí que ens fes 5 cèntims de quin és el plantejament que es fan des del departament i fins a quin punt els sembla que un informe com aquest els hi pot ser útil. Endavant, Jaume. Moltes gràcies, Adam, i moltes gràcies, Patrícia, i moltes gràcies als testimonis que ens han acompanyat avui, Tant l'he fet pel testimoni, diria, a peu de carrer, tant en llocs com Lleida, o la mateixa Isabel des de donar aquest punt de vista de la gent uniformat que treballa per la seguretat ciutadana a peu de carrer. Us vull dir una cosa, que ara sentint... O sigui, jo em vaig repassar l'informe aquests últims dies. He de dir que, pensant que després ja tindríem més temps també, o sigui que no m'he entrat en tota la profunditat que tocava, però sí que ara sentint la Patrícia us he de felicitar perquè hi ha un bon treball de documentació. Ara, quan ha sortit aquest curs de l'any 2007, en el que vaig tenir el gust de participar, va ser realment una experiència força interessant. No sempre es pot fer tot el que es vol i anem avançant. El que sí volia recordar en general, i no com a excusa, sinó per recordar perquè penso que és important que ho tinguem en compte. Quan als anys 80 comencem a recuperar la policia de Catalunya, tornem a crear Mossos d'Esquadra, s'impulsa la creació des dels ajuntaments de policies locals i a finals de la dècada dels 80, començaments dels 90, es fa confluir tota aquesta formació de manera conjunta a l'Escola de Policia, llavors que ara és l'Institut de Seguretat Pública. Una mica la idea que teníem en aquell moment, quina era? El de fer una policia que fos un reflexe de la societat a la que servís. O sigui, una policia pròpia, que és un concepte que no hauríem de perdre, una policia que fos el reflexe de la societat i, sobretot, una policia democràtica. Deixeu-me dir que em sembla que, en bona part, s'ha aconseguit. La formació, durant anys, a l'Escola de Policia ha estat un element de referència a nivell europeu de la manera de formar i el nostre curs bàsic, sobretot, estava plagiat, ens el demanaven per traduir-lo ells mateixos des d'altres països del nostre entorn. Per altra banda, la feina que fan policies al carrer, sobretot en oficines de relació amb la comunitat, etc., fa que realment la nostra policia, Mossos d'Esquadra i policies locals, estiguin tots els anys molt ben valorats a les enquestes de seguretat pública. Som una policia ben valorada fins i tot quan el ciutadà ha intervingut amb la policia o ha interrelacionat amb la policia a petició de la policia. Això no és fàcil que passi generalment. Per altra banda, a veure, com a departament, dir-vos que sempre hem estat oberts i tenim una relació constant i continuada amb entitats, abans UNESCO-CAT, l'Institut de Drets Humans de Catalunya, la mateixa oficina, Sorracisme i Vida. O sigui, tenim tot un ventall de relacions més o menys continuades que fa que d'alguna manera ens permetin de tenir aquest contrapès. Ara bé, també hi ha una qüestió, i és que és cert, com apunta el treball, hi ha una part de la feina policial que es mou en un àmbit que sempre és bastant delicat. Un llibre d'un company nostre del departament, el doctor Francesc Guillem Sierra, es va presentar l'any passat i ens hi vam implicar tant gent del departament com el mateix comissari en cap en la seva presentació. El llibre us el comento aquí també perquè en el treball hi ha una bona bibliografia, Desencuentros entre la policía y el público, que fa un repàs internacional d'aquests aspectes on la bona feina de la policia es troba compromesa en les identificacions, en les detencions, en els temes d'ordre públic, que és aprofito, diríem, perquè és una manera de dir que estem atents a aquestes coses que passen i tenim interès en millorar. Els eixos d'abordatge que presentava la Patrícia, tant la formació com la conscienciació, com aquest capteniment ideològic, deontològic, i sobretot aquesta cura en els processos de treball que són molt importants, diríem, per establir o per mantenir una bona cultura
professional. En fi, jo us diria només que rebem aquest treball com una iniciativa que ens ajuda. Vinc com a gabinet tècnic perquè això d'aquí implica com a mínim 2 unitats del departament i llavors en aquests casos acostuma a aparèixer el departament, que és el moment que tenim la Direcció General de la Policia o l'Institut de Seguretat Pública. Ells ens seran receptors, de fet el coneixen, però després d'aquest acte els el comunicarem i els donarem, diríem, la referència que teniu amb vosaltres. I simplement analitzarem i intentarem identificar, prevenir, corregir i sobretot mantenir aquesta idea que tenim tan legal, perquè les nostres lleis ja prohibeixen aquests capteniments personals. Molt sovint són aspectes conductuals personals, no tant d'organització, creiem, però a més que intentarem corregir-los a la mesura del possible perquè la nostra finalitat bàsicament és la del servei públic. Torno a dir, al final de la pròpia societat en la que estem i sota uns paràmetres de democràcia. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, Jaume. Ja hem arribat al límit del temps. Si algú volgués dir alguna cosa que li semblés molt important, que m'aixequi el dit, jo com que us veig a tots, li donaré pas, i si no, clourem el seminari. Dic que, efectivament, la qüestió d'eliminar el racisme a la policia no és només una qüestió de defensar els drets de les persones que són víctimes d'aquestes actuacions o d'aquestes actituds racistes, sinó és també una manera de millorar la seguretat ciutadana, perquè tenir un col·lectiu de gent a la societat recelosa de la policia i que té una mala relació amb la policia, això és evident que no beneficia a la seguretat pública i a la convivència. Res més. Per últim, si algú vol accedir a l'informe, pot entrar a la pàgina de l'oficina, és fàcil de recordar, crec, dretscivilsipolitics.gencat.cat. És que no veig la manera aquí de posar-ho perquè es vegi en pantalla. En tot cas, moltes gràcies a la gent que ens heu vist, moltes gràcies als que heu participat. Dir-vos també que editarem el seminari i l'emetrem el penjarem al canal de YouTube de Vicepresidència perquè qui no hagi pogut veure'l avui o qui vulgui tornar-lo a veure per recollir totes les dates que ha donat la Patrícia, sobretot que són tantes i que potser no han tingut temps la gent de recollir-les totes, doncs estarà penjat, ja en donarem informació a través del nostre canal de Twitter i a través de la pàgina web. Moltes gràcies i fins la propera.